Per a mi, com a alcaldessa, avui realment és un motiu de satisfacció el que ens trobéssim aquí i que vinguéssim a anunciar l'actuació que des de la Generalitat i des de la Diputació es fa en les brigades de mitigació a través dels bombers, del Consorci de Bombers, per a evitar incendis en aquesta zona forestal de Benicarló tan important en el número de vivendes. Felicitar a la Diputació de Castelló per aquesta iniciativa. Probablement la Diputació de Castelló forma part del camp de les bones pràctiques on polítiques i mesures de prevenció faciliten i ajuden al tema de l'extinció d'incendis. Avui estem així a Benicarló, prop de la costa, altres vegades hem estat en pobles de l'interior i és que hi ha una demanda social, no? Bueno, què se fa, no? Per a la prevenció d'incendis? Allò famós de que els incendis d'estiu se paren en hivern, pues se fa això, per exemple, no? Que com vos dia és una boníssima experiència, aquestes brigades, el 50% de la Generalitat, el 50% de la Diputació i que treballen, com us ha explicat el tècnic, en aquesta mitigació de Montevalls, d'espins, per a que, efectivament, en cas d'incendi, este tinga el menor risc possible per a la població.